Benvingudes, benvinguts. També contenta de veure moltes i molts de vosaltres després de l'estiu. Espero que l'estiu hagi anat molt bé, per descomptat. Nosaltres, sobretot una part del nostre equip, ha treballat molt per poder estar avui aquí. Dit això, avui obrim temporada i ho fem amb una exposició d'aquelles que d'alguna manera nodreix el sentit de ser institució, d'aquelles funcions que han de tenir els museus, que passen, òbviament, a vegades per dur a terme projectes que poden obligar-nos a assumir certs riscos, però que, sens dubte, ajuden a completar aquests silencis històrics, de gent que potser ha estat inclassificable, difícil d'arribar-hi i que, sobretot, són desconeguts. Ja començava amb Marta Palau, d'alguna manera, i aquest jo crec que ho és amb totes les lletres. Breument, només parlar de presentar Andreu de Colombier, el comissari Adam Chinsky, que sense ell no hauria estat possible arribar fins aquí, i també una mica de com ha anat aquest procés de cara a la institució, perquè forma part d'aquests riscos, d'aquestes decisions o d'aquests gestos que de vegades des dels museus pots decidir o cancel·les o tires endavant, i decideixes tirar endavant davant de certes dificultats, perquè a vegades costa arribar a alguns llegats. Dit això, Andreu de Colombier, un punt de vista líric, un títol que tampoc no deixa indiferent i que, de fet, com molt bé explicarà l'Adam, aquí de nou li agraeixo la seva col·laboració, prové d'un dels darrers textos, suposadament, que va escriure el propi artista per una de les seves darreres exposicions. Andreu de Colombier va néixer a Barcelona, data que ja sobtarà, als anys 50, és una mica casual, no tenim molta informació encara, és un projecte realment de posar un puntet en aquest fil històric sobre una de les figures més enigmàtiques que jo crec que completen aquest segle XX, segona meitat del XX, sobretot si parem atenció a una anàlisi del llenguatge, un llenguatge que qüestiona la comunicació i que òbviament passa per gestos disruptius. Llavors, parlant d'aquesta biografia, va viure aquí aproximadament fins als 10 anys, tot i que va fer bona part de la seva carrera a París, de fet, on s'ha trobat, on es conservava bona part del llegat que avui tenim a les sales. Andreu de Colombier va ser d'aquells artistes, jo crec que podem dir que maleïts inclús, radical, i dic radical en sentit etimològic de la paraula, és a dir, d'arrel. Va a l'arrel del propi llenguatge, qüestionant, òbviament, la seva funcionalitat i creant aquests talls, aquests espais, aquestes esquerdes que qüestionen la normativitat, sobretot. Tot això, malgrat tot, l'Adam aprofundirà. Per tant, parlem d'una figura inclassificable, difícil també d'abordar, i com dic, també, i aquí vaig més a una part més tècnica, per la impossibilitat d'accedir als seus materials. Això és un projecte que comença fa uns anys i que ens arriba aproximadament fa 2, tot just jo acabava d'arribar, via Adam i Manolo, Manolo Borja, forma part del nostre patronat. Ens entusiasmem amb el projecte, personalment i també l'equip, i decidim començar a veure què es pot fer amb tot aquest llegat, sense saber molt bé on estava tot i en quin estat. I parlo en aquests termes perquè en alguns moments en els que semblava que era molt difícil aconseguir el material. Per què? Perquè, com veureu al llarg de l'exposició, hi ha alguns noms que es repeteixen, com Guinochet, com en Kapatoshka, etc. L'Anna Kapatoshka va ser una galerista d'origen polonès, com l'Adam, que, com tanta gent al llarg del segle XX, va viure a París, on tenia una galeria en la que Colombier va exposar en algunes ocasions. I ha estat una amiga personal de l'artista i, de fet, qui es va fer responsable del seu llegat. L'Anna, inicialment, quan comença el projecte, estava amb els seus 5 sentits, malauradament, d'una edat molt avançada, i des de fa 2, una demència tremenda, la qual cosa va fer que ens qüestionéssim si això podria anar endavant, perquè era la persona que ens podia també oferir i completar certa part biogràfica de l'artista. La seva filla, la Paulina, qui també el meu equip coneix molt bé, òbviament ha estat disponible en tot moment, i hi ha un moment que diem: sí, aquesta memòria, sí, bona part del material, que és la majoria, està a casa de l'Anca, i l'Anca està, malauradament, en una residència. Què podem fer?
Finalment, amb la seva filla, decideix, ens ofereix la possibilitat d'accedir a l'apartament. Això ens ho podem imaginar tots si tots nosaltres tenim pares grans, dient, us dono accés total, per això, al llegat, si buideu d'alguna manera aquest apartament, i us emporteu tot. Per tant, la decisió va ser, anem a París, recollim tot, es cataloga tot aquí i comencem la recerca juntament amb l'Adam, la Maria, la Patrícia i gent que ha estat. Comento això perquè són de vegades gestos que els museus també han de fer en quant a la recerca, en quant a abordar aquests silencis i des d'on i com, també amb les nostres possibilitats, es pot fer. Trobo que forma part d'alguna manera del projecte. Podien haver altres peces. Hi ha col·leccionistes a Europa que tenen material de Colombier a Suïssa, a Brussel·les, alguna a París, poquets, com dic, no és un artista reconegut, són col·leccions privades i particulars, però hem decidit que també tenia tot sentit amb l'Adam tirar endavant amb tot aquest material que hi havia a casa de l'Anka Patočka. Dit això, Adam Shishky, suposo que molts de vosaltres el coneixeu, però per aquell qui no el conegui, l'Adam ha estat director de la Kunsthalle de Basel del 2003 al 2014 i director de Documenta de Kassel del 14 al 17. Documenta que, si recordeu, es va celebrar per primera vegada en dues ciutats, Kassel i Atenes. Ha estat comissari de moltíssimes exposicions, amb un ampli reconeixement a nivell internacional, ha treballat a Chicago, a Tirana, a Amsterdam i projectes de futur que també formen part del seu currículum. Com dic, juntament amb altres col·laboradores, jo crec que en aquest cas sí cal parlar de la Maria i la Patrícia, que han anat més enllà de les funcions habituals d'un museu, perquè ha sigut anar a París, recollir, juntament amb l'Adam, d'una forma aquest llegat inicial, hem pogut arribar a un estadi des d'on es podia abordar i fer present l'obra d'aquest artista. Per part meva no em vull allargar molt més, prefereixo que sigui l'Adam qui ens introdueixi a la visió i al llegat d'André du Colombier. Gràcies per acompanyar-nos, com sempre gràcies a tot l'equip. Només comentar algunes coses que sí són importants, que m'oblidaven, de cara a educació i programes públics. Com dic, ha estat un procés d'anar descobrint també nosaltres mateixos algun d'aquests materials i això fa que ens puguem plantejar abordar un programa públic també inèdit i d'alguna manera no previsible. Entre alguns dels materials que hem trobat al seu arxiu hem trobat, per exemple, una obra de teatre que ell havia escrit quan desconeixíem que ell havia escrit teatre, que es diu Tarta Taten, i sobre aquesta peça, per exemple, en col·laboració amb un col·lectiu local, durem a terme unes lectures dramatitzades. També en col·laboració amb Club Nou, coordinat per l'Òscar Abril, el 29 d'octubre prepararem una performance de la mà de l'Estel Boada i el Xavier Michel, on, seguint aquesta estela de l'absurd i d'un llenguatge disruptiu, ens acostaran a una cosmogonia de jocs lingüístics amb una activitat que es durà Mala Drua. Tot plegat fomentant, com dic, aquesta aproximació al llegat. Continuarem amb una sèrie de visites dialogades o activacions mediàtiques que les farem a partir d'un diàleg en sales entre dues persones, normalment algú més proper al llenguatge o a la poesia visual i algú que des d'allò visual o d'allò que entenem visual s'acosta al llenguatge, però tant un com l'altre des d'un punt de vista disruptiu i no evident. Alguns exemples seran Ignasi Avellí i Eduard Escofet, que a més ha participat en un text pel llibret. Altres podran ser, són exemples, Irene Solà, per exemple, i Oriol Vilanova, però us ho anirem dient tot plegat. Seran, a partir del diàleg d'ells dos, passejos per sales, redescobrint aquesta proposta que ens fa Colombier. Ara sí, dit això, l'obra de teatre per un costat, Tarta Taten, al final de l'exposició, aquestes activacions i, òbviament, des del departament, com dic, Club Nou, i des del Departament d'Educació, visites tant el cap de setmana com ja es van fent, com altres que estem preparant i que avisarem a mesura que les anem tancant. Res, gràcies. Passo la paraula a l'Adam Shishky. Adam, gràcies. Thank you for doing all this process with us, for making it possible. So, all for you. Thank you, Ima, for the invitation to...
Gràcies, Ima, per la invitació i per organitzar aquesta exposició al Museu Tàpies. És un gran lloc on començar aquesta aventura amb Colòmbia. El títol de l'exposició, Un punt de vista líric, surt d'una nota d'un text que s'ha atribuït a Colòmbia, però no podem saber de debò si ho va escriure o no. Aquests tres textos que va signar perquè utilitzava mistificacions de manera constant. Així que malgrat que sabem algunes coses, altres no poden saber-les del cert mai. Un punt de vista líric és una manera de posar aquestes paraules a la boca d'Avi Colombier i dir que mirava les coses de manera lírica, en poesia. Des del punt de vista de la poesia lírica, en oposició a la poesia èpica que té a veure amb herois, el punt de vista líric té més aviat amb imatges poètiques i paraules subjectives, així que proposa un cert punt de vista, lirisme, i nosaltres hem d'interpretar què seria aquest punt de vista líric. Des d'un altre punt de vista també és una declaració. Aquesta exposició en si presenta un punt de vista sobre la feina de Colombier. Així que també podria ser una declaració d'intencions sobre aquesta exposició. Aquesta exposició no està intentant. Crec que seria gairebé impossible exhaurir aquest tema o fer una presentació completa del treball d'André de Colombier i fer una declaració final sobre qui era i com era d'important i quin era el seu paper a la història de l'art. Crec que podem abandonar o deixar de banda la història de l'art. Aquesta disciplina, amb aquest punt de vista canònic, i podem més aviat tenir una aproximació artística d'una manera menys ortodoxa. El seu treball és molt poc ortodox perquè és una barreja de l'aproximació d'un poeta i d'un escriptor que també utilitza imatges i objectes de la manera en què els poetes i els escriptors utilitzen les paraules, així que hi ha una idea d'estructura del llenguatge poètic. I hi ha paraules, objectes i imatges, són diferents vocabularis o repertoris que Colombier va reunir. Era un lector molt àvid i un bibliòfil. Era algú que sabia molt sobre història de la literatura, va estudiar filosofia i literatura a París als anys 70 i abandona aquest camí acadèmic i es va declarar artista. Així que no era que estigués estudiant art o que es convertís o que desenvolupés un interès en la producció d'art, va pensar en utilitzar el context de l'art per fer declaracions. I aquestes declaracions eren una espècie de format d'exposició a París. Als anys 70 va anar a altres llocs propers, a Cannes, a Bordeaux, a Brussel·les, on es va ensenyar també una exposició a començament dels 80 a Milà, però no era part d'aquesta xarxa que ja llavors, als anys 70, distribuïa tots aquests artistes conceptuals i postconceptuals en l'escena internacional que començava a prendre forma i que avui coneixem com el mercat de l'art. I
món de l'art consolidat, de l'art, així que estava molt bé, estava als marges. I era una decisió conscient, no era algú que va intentar tenir una carrera exitosa i va fallar, simplement potser hagués pogut tenir èxit, simplement no li interessava tenir una posició destacada en un sistema del que sospitava i que d'alguna manera menyspreava. Això seria una cosa molt similar a la que Michel Foucault, que donava conferències en aquella època a París, i André de Colombier era estudiant de filosofia i literatura a París, i Foucault va parlar de l'aspecte disciplinari de les grans institucions europees de la il·luminació, entre les quals ell incloïa els hospitals, els asils mentals, les escoles. Que jo sàpiga, no va escriure o parlar específicament de museus, però el museu és una institució de la il·luminació on es reuneixen objectes i també es desenvolupen estructures de poder, i aquest és el poder que André de Colombier no accepta. I el preu era l'existència als marges. Només el coneixia un petit cercle d'amics a París i a França, sobretot. No va tenir un gran recolzament. Va fer només una exposició en una institució d'art, va ser el Centre d'Art Contemporani de la Baixa Normandia, en un lloc anomenat Heuville-Saint-Fleur, que està a prop de Caen, a Normandia. I això va ser en el 91. A part d'aquesta exposició, res a les institucions i molt poques exposicions a galeries. Amb la galeria de Patricia Dorfman, que encara existeix, 2 o 3 exposicions a Issy Bashor, a París i a Brussel·les, la galeria Foxel a Varsòvia, que va ser cofundada per Anka Ptaszkowska al 66. I llavors Ptaszkowska va emigrar als 70 i al 77 a Michel Clorat, un advocat i altres persones, va obrir un espai que era una llibreria i un espai per l'art contemporani, Vitrine pour l'art actuel, aparador per l'art contemporani, i estava a càrrec d'aquest espai. Avui en diríem un espai gestionat per artistes, on organitzava exposicions. I eren artistes com Dan Graham, André Caderin, Daniel Buren. Principalment eren barons, i Ptaszkowska portava aquest espai amb altres persones a París. El Pompidou es va obrir en el 77. André de Colombier va tenir la seva primera exposició a la Galeria Eric Fabre el 76. És un punt d'inflexió per l'art contemporani a París, on l'art es converteix també part de l'entramat immobiliari, perquè la creació del Georges Pompidou va tenir a veure amb la reforma del barri de Les Halles. Gordon Bataclan va fer un treball important en un d'aquests edificis que estava a punt de ser tirat a terra,
per construir aquest museu, així que aquest és el context en el qual André de Colombier entra en escena. És un moment efervescent i ell és una persona molt intel·ligent que va estudiar literatura, probablement també és part de l'escena musical. Era gairebé un acadèmic de música i de història de música, feia conferències performatives sobre història de la música durant la recerca. He trobat coses que va fer de manera pública aquí a Barcelona. El seu pare havia fet coses aquí a Barcelona als anys 50 sobre música i la seva mare d'origen romà també era un expert de literatura. El seu pare escrivia textos filosòfics, tenia un gran coneixement de cultura, literatura, filosofia. I la família es mou per diferents països donant classes a diferents ciutats a nivell global, a Latinoamèrica, Perú, Mèxico i en un cert moment a Barcelona. Després d'això la família va tornar a París. El 77 és un moment important. És el moment en el qual de Colombier comença a treballar amb fotografia. Ell no prenia les fotos, simplement creava les escenificacions. Feia l'escenificació. Escrivia un petit guió per les accions. O feia composicions d'objectes. I junt amb el fotògraf Dubois, que era un fotògraf comercial que feia, per exemple, portades de discos i que probablement era amic de Colombier, així que d'alguna manera encarregava fotografies. Dintre del context de l'art conceptual global, això és força comú. L'artista no toca l'instrument, no treballa amb la càmera. Si parlem de Christopher Williams i altres artistes contemporanis que treballaven en fotografia, es tractava de l'organització de la imatge, però no de ser un gran fotògraf. André de Colombier no era un gran fotògraf perquè veiem en alguns llocs fotografies que ell prenia de les seves exposicions i eren il·legibles, realment no era un bon fotògraf, i això és potser una cosa interessant perquè de Colombier tenia problemes de vista i portava unes ulleres molt gruixudes durant tota la seva vida, així que hi havia aquesta paradoxa de tenir problemes de vista i treballar amb coses petites que contrastaven amb la seva condició física per tractar amb aquest tipus de material, textos i objectes petits, d'alguna manera desafiant la seva pròpia condició física. En algun moment dels anys 70 va començar a treballar amb el paper Chromolox. Es va introduir en el mercat, va ser un èxit en aquella època. És un paper que s'utilitzava per portades de llibre, per anuncis, perquè era un producte de succés i es produïa en diferents colors i que té un component plàstic que el recobreix. Això és una estètica molt particular dels 80 i probablement una miqueta abans, als finals dels 70, i crec que per això el va escollir de Colombier també, perquè és una miqueta rígid.
així que és fàcil d'agafar-ho i ensenyar-li a algú. Hi ha algunes poques fotografies on es veu de Colombier als arxius ensenyant aquests papers a un amic. I d'aquests papers algunes paraules, com per exemple va comprar aquest paper ensenyant-li a François Guinochet, i François Guinochet va comprar el paper, així que hi ha una burla del fet que l'artista li diu la paraula al col·leccionista, compra. Així que podeu veure aquests papers a l'exposició. Alguns tenen textos escrits a mà, alguns tenen també imatges. A de Colòmbia li interessaven les coses que eren completament trivials, repeticions d'anuncis, coses de la indústria que ens martilleja al cap i que es queden a nosaltres. Va reconèixer que a través de la repetició obsessiva pots eliminar aquest aspecte persuasiu d'aquestes imatges. I així és com utilitzava postals. I de vegades es utilitzava també com paraules. Per exemple, una postal d'una petita illa en el mar i es diu if. If en anglès, naturalment, vol dir sí, el condicional. I repeteix la paraula if 5 vegades. I al final només escriu la paraula sí. I si ho llegim a partir d'aquí, seria Sísif. Hi ha un sí, hi ha un sí, hi ha un sí i un Sísif que transforma aquesta declaració banal i d'alguna manera llega a una conclusió, i aquesta conclusió s'hi arriba a través de diferents idiomes o diferents significats de les paraules. If com una illa, i aquesta illa va ser una presó durant 400 anys. Així que també podem pensar en el llenguatge com a presó. El llenguatge com a presó també és una estructura. I el gest artístic l'ha de fer explotar per alliberar els significats. Això és el que podeu veure en moltes feines d'aquesta exposició. I l'última cosa de la qual voldria parlar abans d'obrir el torn de preguntes és que a diferents taules de l'exposició ensenyem aquests objectes diminuts que també venen de l'estudi de l'Anka Trzaskowska a París, on guardaven les obres. No les col·leccionava tal com fan els col·leccionistes, simplement pensava: soc l'única persona que pot conservar això perquè no desaparegui. Des del 2003, durant 22 anys, aquests objectes van estar a l'apartament de l'Anka. I van ser preparats per ser enviats per un enviament que finalment no va tenir lloc, i amb prou esforç vam poder localitzar tots o gairebé tots els materials i documents que constitueixen la col·lecció i l'arxiu d'Anka Trzaskowska de Colombier, i vam fer una selecció
per ensenyar diferents combinacions d'aquests objectes que ell ensenyava sobre de taules a cafès en petites performances, i això està al centre de l'habitació. Hi ha alguna d'aquestes disposicions intenten imitar o reconstruir composicions que es veuen en el llibre d'artista que de Colombier va publicar amb les edicions de la Différence, que era una casa d'edicions de París artística que va ser fundada per filòsofs, escriptors i artistes. I que publicaven tota una sèrie de llibres diversos, inclosos llibres il·lustrats per artistes, i André de Colombier va tenir l'oportunitat de publicar un llibre on va mostrar les seves obres planes que es penjaven a les parets, però també va fer composicions d'aquests objectes a l'estudi d'un fotògraf que era amic seu. Hi havia altres persones involucrades i va fer fotografies per a aquest llibre. Però no eren fotografies de les performances que feia per una o dues persones als cafès, va ser una escenificació per al fotògraf, i vam utilitzar alguna d'aquestes imatges per reconstruir un ordre aproximat del joc que André de Colombier jugava a les taules. De vegades no teníem ni tan sols la clau o el model per fer una composició, però teníem els objectes en una bossa i la llista d'objectes. Així, algun dels arranjaments són construccions hipotètiques. És una reconstrucció, esperem, en l'esperit d'André de Colombier, inspirant-nos en André de Colombier. No és una feina estrictament museològica, perquè no es tracta només de fer una llista d'objectes. Normalment els museus no prenen el pas de mostrar alguna cosa que no va ser autoritzada per l'artista. Si l'artista no està fetichitzant els objectes i si no deixa instruccions sobre com escenificar o reproduir el seu treball, és interessant seguir la intenció de l'artista. I l'intenció de l'artista és molt important. Als anys 60, per exemple, si penseu en la definició d'alguns artistes de l'intent és fer que els objectes s'impliquin en alguna disposició performativa, on potser hi havia petites històries, petites explosions de sentit. Creiem que era interessant ensenyar aquests objectes d'alguna manera. És possible activar la seva feina amb aquests objectes, així que són d'alguna manera un residu o un magatzem o un inventori. Perquè, naturalment, no seran activats per André de Colombier en persona, mai més. I can't hear him. A l'arxiu de l'Encamp d'Escosca també hi ha alguns altres tipus d'objectes. També hi ha música, i he parlat de la importància de la música per André de Colombier, especialment l'òpera, i també li agradava el jazz.
i una vegada va fer una cinta o va gravar coses que li agradaven i li va donar a François Guinochet, que era el seu amic i una persona que el recolzava. I el 87, crec, va fer una exposició a l'apartament de François Guinochet, una exposició de 3 dies amb objectes i papers a les parets. I en aquesta exposició potser hi havia música, potser no n'hi havia, però de Colombier li va oferir una música a Guinochet. Aquestes cintes es van conservar, així que tenim una mena de soundtrack musical que és una selecció d'Enrique Colombier i a jazz, el concert d'Aranjuez, que es presenta a Loop en un ordre particular. És com un so ambiental, com una banda sonora. I el segon element sònic és aquests 3 telèfons més o menys de la mateixa època, als 80, en l'esperit d'aquell temps. De Colombier se'l coneixia per fer trucades insistents i de vegades no gaire comprensibles als contestadors automàtics de François Guinochet. Hi ha 3 gravacions que estaven disponibles i cadascuna d'elles es pot escoltar a l'altaveu d'aquests 3 telèfons a l'exposició, i hi ha una transcripció del contestador automàtic, i una d'aquestes gravacions és una conversa entre Guinochet i l'artista. Així que d'alguna manera s'apropa la persona també amb aquestes fotografies on reconeixereu a Colombier a les vitrines. I don't know if you have any questions, or if not, maybe like you used to do, we can go to the exhibition room and then we can ask him, or even initiate a small tour together, and like that we can be in front of the works. It will be easier to have questions. You know, if you have any questions now, then it's comfortable to speak here. We can walk to as you like. És que usually do it like that. Vale, doncs, si no hi ha preguntes, gràcies, thank you to all of you, and we invite you to come with us to the exhibition room. No? Moltes gràcies. Gràcies, Adam.